Aquest primer de maig ha estat el primer de maig de la crisi, de la jubilació al 67 i de la reforma laboral. L'atur a la comarca del Vallès Occidental supera les 70.000 persones. La gran convocatòria del Dia Internacional del Treballador ha estat a Barcelona, però a Terrassa també hi ha hagut una manifestació aquest dissabte. L'han convocat entitats i sindicats vinculats a l'esquerra, l'Assemblea Popular de Terrassa, l'Assemblea d'Aturats, Acció Autònoma i els sindicats CGT i CNT. El punt de reunió ha estat la plaça de Can Anglada. Els manifestants, una cinquantena, han carregat contra l'administració i els bancs. Diuen que els que paguen més la crisi són els que no en tenen cap culpa i que les mesures del govern no han fet cap efecte. Demanen l'aturada immediata dels desnonaments, la congelació de les hipoteques, l'augment de les pensions i un subsidi de 1.200 euros a totes les persones aturades. Si es té que nacionalitzar empreses, que es nacionalitzin, si es té que intervindre bancs, que s'intervinguin, però el que no es pot fer és seguir posant parxes, com és el Plan Zapatero, o com són altres mides d'urgència que s'ha demostrat que no serveixen per res. Llavors entenem que la gent té que menjar, que la gent té que treballar i creiem que si els nostres polítics no estan a l'alçada, el que tenen que fer d'una vegada per totes és fotre el camp. La concentració s'ha acabat convertint en una marxa pels carrers de la ciutat que ha acabat davant la seu de la patronal Cecot.